El Congrés Itewoledo ha plegat per sisè any consecutiu a centenars de professionals en un espai per reflexionar sobre el paper que han de jugar les noves tecnologies de la informació i la comunicació en el sistema educatiu actual. Professors, treballadors de l'administració pública i empreses tecnològiques especialitzades en l'aprenentatge han debatut durant dos dies sobre els riscos i oportunitats de la introducció de dispositius mòbils a l'aula, com ara tauletes, smartphones o portàtils. L'objectiu és dibuixar les línies que definiran l'escola del futur. Bé, que ningú se m'espanti, però jo crec que és que cada cop veurem una escola més 24/7, perquè entenc que la formació ja no serà només una qüestió d'un període de la nostra vida, sinó que segurament ens haurem de començar a formar contínuament. Jo veig que en el futur la formació serà durant tota la vida, serà contínua i a més cada dia més personalitzada. Això vol dir que les tecnologies tindran un paper clau en aquesta escola del futur, en una escola que serà cada dia més digital, i per tant, atenent que això serà així, quan abans ens hi posem, millor. Serà una escola tecnològica o no serà, no? Serà una escola que ha d'aprofitar tots els instruments que la tecnologia ens dona i ens ofereix, perquè la societat serà així també. I l'escola ha de representar o ha de formar els ciutadans de la societat del futur. Per tant, serà una societat tecnològica, ha de ser una escola tecnològica. Les noves generacions, que ja no són noves, que estan a dia d'avui en el carrer, els joves professionals ja no conceben una altra manera d'interactuar, de treballar, de parlar, de comunicar-se, que no sigui a través del mòbil, no? Per tant, l'escola no ha de ser diferent, perquè això no ho canviarem. Aquí, ensenyament, no hi ha marxa enrere, és així. Llavors, el que hem de fer, i ens ha agradat també algun dels ponents que ha dit que no ens ha d'assustar, perquè tot això ens permetrà avançar i nosaltres, per molt que els nanos aprenguin molt ràpidament, nosaltres com a docents, com a professionals, sempre anirem per davant amb el coneixement, no? I per tant no ens ha de fer por, és a dir, el que hem de fer és integrar-ho d'una manera dient, i aquí tenim una gran oportunitat. És el sisè any que l'Itewoledo es celebra a Barcelona. El Congrés és una iniciativa de la Generalitat de Catalunya, l'Ajuntament de Barcelona, el clúster EduTech i el programa M-Schools, i compta també amb l'organització del Centre de Tecnologies Ituarte de la Fundació Joan 23. Tots els actors implicats destaquen la importància de promoure espais com l'Itewoledo, on empreses i docents puguin treballar de manera conjunta. Bueno, és fonamental, perquè aquí el que fem és creuem oferta i demanda, a més també d'alguna manera o altra creem sector, fem que les empreses que es dediquen a treure productes en l'àmbit de l'educació, productes TIC, puguin també veure quines necessitats té en aquest cas l'àmbit i el col·lectiu educatiu, i també en tercer lloc, bueno, d'alguna manera o altra també sensibilitzem, no? en els mestres, a la comunitat educativa, també a pares que puguin, d'AMPAs, que puguin estar interessats. Són espais bàsics i fonamentals perquè ajuden a definir què necessita l'educació i quins són els instruments que els docents necessiten a l'aula. Per altra banda, els experts en productes tecnològics han de ser capaços d'entendre aquestes necessitats i poder-les traduir en instruments, en productes, en aplicacions que realment tinguin una implicació directa o una translació directa a la realitat de l'aula i del centre educatiu. I és un espai on tenim l'oportunitat d'interactuar les administracions, els centres educatius, també volem introduir les famílies i la indústria, que en aquest cas està representada per Clúster EduTech. No hi ha un altre espai així, i és un espai que creiem que el sector té identificat i que nosaltres volem potenciar, i que serà sempre un espai de trobada amb el que nosaltres volem créixer amb el sector, i que esperem també que el sector pugui créixer amb nosaltres per bé de l'educació i l'aprenentatge dels nostres nens.